Cases Cova de Petrer. Després del castell, les cases cova són el monument típic de Petrer per excel·lència. Aquest tipus d'habitatges es poden trobar a altres llocs de la comarca, com és a la propera ciutat de Villena. Actualment, les cases cova de Petrer són un museu que recrea l'estat que van tindre com a habitatges familiars. A principis del segle XX, la parròquia de Sant Bartolomeu va llogar a les famílies més necessitades de Petrer els terrenys que envoltaven el castell, inclosa la muralla, perquè poguessin excavar la seua casa. Tot i això, no era l'únic emplaçament de la localitat on podien trobar aquest tipus de construccions. En total, existeixen unes 220 cases cova repartides per tot el terme municipal, encara que la majoria es troben a la Rambla de Puça, Coves del Riu, als vessants del Castell, Coves del Castell i Coves de Benvinguda, i en partides rurals, com Aiguabarrius, Bibiosa, el Forcat i la Llobera. A finals de l'any 70 assistim a l'abandó d'aquestes cases cova i a la compra de moltes per part de l'Ajuntament. El seu interès resideix en que compten amb una gran varietat d'objectes dels segles XIX i principis del XX, a manera de col·lecció etnològica, però a més compten amb característiques pròpies de les cases excavades, com per exemple una temperatura estable del voltant de 20 graus durant tot l'any, i que a més es troben a l'interior dels murs. Més enllà del museu visitable, a la resta del nucli antic es troben més cases cova, sense un bon estat de conservació, sobretot en terrenys del vessant nord del castell. Fonts: museodamasonavarro.es i Wikipedia.